Un excés de calor ens pot deixar amb poques ganes de res i després d'un dia a temperatures molt altes potser ens sentim esgotades. Ara bé, si estem exposades a Temperatures extremes. podríem patir trastorns relacionats amb la calor. Què és un cop de calor i una insolació? Aquestes condicions apareixen quan hi ha un mal funcionament de la termorregulació, és a dir, el sistema de regulació de la temperatura del cos. Algunes entitats no distingeixen entre els dos trastorns, però sembla que sí que existeix alguna diferència. Una insolació es produeix per una exposició prolongada al sol sense protecció. En canvi, un cop de calor sol donar-se a causa de l'exposició prolongada a altes temperatures o a l'esforç físic en condicions de calor extrema. La temperatura del cos puja fins a 40 graus o més i cal actuar urgentment, ja que, si no es tracta, es poden veure afectats òrgans com el cervell, el cor, els ronyons o els músculs. El retard en el tractament augmenta el risc de patir complicacions greus o fins i tot la mort. El més important en casos així és no ignorar els símptomes. Si a causa de l'exposició al sol o a la calor suem molt, ens notem molt cansades, tenim nàusees i veiem borrós, hem de reduir immediatament aquesta exposició i protegir-nos de la calor. Si la situació empitjora, podríem deixar de suar i de tenir set, ja que la termorregulació estarà alterada. En aquests casos cal córrer, perquè la vida de la persona pot estar en perill.